Hola, benvinguts a l'IA Joan Maria Tomàs. Cada any, per aquestes dates, ens agrada obrir les portes del nostre centre, perquè som molts els alumnes i les famílies interessats a conèixer millor la nostra oferta educativa i la nostra manera d'entendre l'educació. Hi ha moltes coses a explicar i moltes preguntes a fer. Per això, res millor que començar una visita virtual. Vos hi animeu? El nostre centre, situat al barri de l'Olivera de Palma, ocupa un ampli edifici completament accessible construït el 1992. L'entorn del centre, envoltat de finques baixes i zones verdes, és especialment tranquil i silenciós. L'institut pren el nom del músic i compositor Joan Maria Tomàs. El jardí d'entrada acull els aparcaments i l'accés principal al recinte des del carrer de Pablo Iglesias. A la zona nord trobem les pistes esportives i les aules adjacents. L'interior del centre és especialment diàfan i lluminós. L'edifici està constituït per planta baixa i tres pisos, que s'articulen al voltant d'un gran hall central, la nostra gran plaça. La planta baixa acull la major part dels serveis: la consergeria, la secretaria i la direcció, la sala de professorat i la sala de reunions i de visites. També altres espais molt importants del centre, com la cafeteria, les zones d'avituallament, l'escenari, els ordinadors d'ús compartit, la sala per guardar els instruments dels alumnes PEI, els vestuaris i taquilles, el piano que amenitza els nostres esplais, etc. A la planta baixa també hi trobam les aules de plàstica i el gimnàs. El primer pis acull la majoria de departaments didàctics des d'on es coordinen les diferents matèries i assignatures. Hi ha altres espais importants com la biblioteca, el servei de préstec de llibres durant tots els esplais, i algunes de les aules especialitzades, com les de música, tecnologia i robòtica. Els laboratoris també són a la primera planta, tant el de física i química com el de biologia i geologia. Al segon i tercer pis hi ha aules específiques, com la d'informàtica, i d'altres de generals i de desdoblament. Però sobretot hi ha la majoria d'aules de grup per a tots els cursos de secundària. Bé, ara ja coneixeu l'edifici. Normalment és ple de gent i d'activitat. Anam i venim tot el dia. Perquè l'edifici és important, sí, però el que realment importa és què hi passa de dins. Ho voleu veure? El centre té una matrícula d'uns 850 alumnes i hi fan feina uns 100 treballadors, entre professorat i personal no docent. Tot i que l'horari d'ESO és de 8 a 14 hores de dilluns a divendres, el centre és obert de les 7 i mitja del matí a les 21 hores del vespre. Els capvespres, tan animats com els matins, acullen algunes de les classes de PEI i el programa d'acompanyament escolar de reforç educatiu. El Joan Maria Tomàs ofereix estudis de secundària i batxillerat en les modalitats d'Humanitats, Socials, Ciències i Arts Escèniques i Visuals. També comptam amb una línia específica de PEI, el programa d'estudis integrats amb el Conservatori, per tal que els alumnes de cicle professional de música i dansa puguin combinar amb èxit els seus estudis acadèmics. El nostre objectiu de centre és formar persones competents per a la vida, sensibles artísticament i amb alta competència tecnològica, inquietud de continuar la seva formació i compromeses en la societat que ens envolta. La comunitat educativa del Tomàs es caracteritza per l'esperit acollidor i integrador. El Departament d'Orientació, a través dels seus professors de suport i els programes PEMAR, PRAC i d'altres capacitats, garanteixen l'atenció personalitzada i individualitzada dels nostres alumnes. També s'encarreguen de l'assessorament acadèmic de l'alumnat. La convivència i l'acompanyament maduratiu i emocional dels nostres alumnes
són un dels nostres principals objectius. La Comissió de Convivència coordina aquestes estratègies educatives així com les accions solidàries del centre. Estan compromesos amb la competència digital del centre i som especialment actius en xarxes socials. L'entorn virtual preferent del centre és el GSTIP i la plataforma G Suite, i comptam amb una dotació d'equipaments informàtics d'ús compartit tant als espais comuns com a les aules. Fem feina per la capacitació lingüística dels nostres alumnes en grups reduïts en totes les hores d'anglès. També a través del programa EOIES de Certificació de Coneixements Lingüístics en col·laboració amb l'Escola Oficial d'Idiomes, en l'oferta al llarg de tota l'ESO de les matemàtiques en anglès, amb els auxiliars de conversa d'anglès, alemany i francès, amb els intercanvis en països de parla alemanya i anglesa, i amb el programa Erasmus Plus, que any rere any demostra la nostra vocació internacional. També a través de la coordinació lingüística, el programa de parelles lingüístiques i la dinamització de la lectura des de la biblioteca o des de diferents clubs de lectura i certàmens literaris. La nostra responsabilitat social i el nostre compromís amb el futur són els motors de la Comissió de Reutilització de Llibres i de la Comissió Mediambiental. Convençuts de la importància d'un desenvolupament harmònic i integral de la personalitat, donant molta importància als ensenyaments artístics, musicals, audiovisuals i teatrals, a les sortides i activitats extraescolars, a les festes i celebracions, a l'exercici físic i a la vida saludable. Algunes de les fites anuals més assenyalades del tradicional calendari del Tomàs són el concert de Nadal, les festes de Sant Antoni i Carnaval, la celebració de Sant Jordi i les diferents graduacions i sortides de tutoria de final de curs. Al llarg del curs, els diferents departaments programen activitats extraescolars, sortides didàctiques, tallers educatius i xerrades informatives per complementar l'activitat acadèmica. Moltes vegades les famílies o els antics alumnes ens hi ajuden. La nostra comunitat educativa és molt participativa. Comptam amb una PIMA molt activa que col·labora en les activitats generals del centre i fa feina per millorar la participació, la comunicació i la coordinació de tota la comunitat educativa. Les decisions de centre es prenen en processos participatius a través dels diferents òrgans: la comissió pedagògica, el claustre de professorat, la junta de delegats i el consell escolar. Idò ara ja sabeu un poc més del Joan Maria Tomàs. Els nostres espais, horaris, estudis, itineraris, assignatures, activitats... Ja ho tenim tot. Només ens falta una cosa. Tu. T'hi esperam.